Já tem aqui ao... Tem aqui ao contra-ataque. Temos Moro, esqueceram o treinador, Ángel Peiro. Major part o minorista, si no mirem els últims minuts d'aquesta segona part en què el Sallent ha aconseguit ficar aquest quart gol. Es canvia la possessió, el minorista jugarà amb banquet a l'esquerra, el Sallent a la dreta, moments de descans pels jugadors. I que queixes d'Àngel Peirón per aquest mal joc dels jugadors del minorista, no està content amb el joc, crec que podrien tenir una major diferència en el marcador i no ho estan aconseguint. Veiem que s'inicia, queda poc perquè s'inicia aquest tercer període aquí a Sallent. Recordem resultat de Sallent 4, minorista 5, corresponent a la tercera divisió catalana de waterpolo, i en què el Sallent és el seu primer any després de l'eliminació de la secció de waterpolo l'any passat. Venen amb jugadors potents, jugadors del Terrassa, jugadors d'altres equips, que tenen un equip absolut en bona posició estatal i que doncs, venen en bona forma física i amb bons coneixements tàctics. Arrenca aquesta tercera part aquí a Sallent. Primera possessió pel Sa Minorissa. Hi ha hagut un xoc aquí entre el número 10 del Sallent i el número 8. Lluís Pérez, però ja la recupera el minorista amb el número 10, Toni Sala, que li passa el número 5, Àlex Marín. Àlex Marín per Raúl Ruiz. Raúl Ruiz li passa el boi a número 7, Xavier Pelegrí, que sembla un miracle que no entri. Ha rebotat a la part inferior del travesser i s'ha quedat just darrere del porter, però no ha arribat a entrar. La buscava recuperar el minorista i ha buscat falta al Sallent i l'ha trobat. Ara... La juga ja al Sallent, canvia la zona central amb el número 10. Número 10 la busca el Boia. Falta a favor del Sallent. La saca, la juga fora. I s'inicia el joc del Sallent. L'atac del Sallent. Amb un joc de 3-3, la torna a passar el Boia. La recupera Raúl Ruiz. Ara sí que no hi ha hagut cap falta. I a la 3, el número 13, Dani Calvo. Dani Calvo busca el passe, la troba el número 10, la té el número 10, Toni Sala canvia de banda, número 7, la torna al passe número 10, que Toni no s'ha donat que li feien el passe. Número 10, busca la falta, la té. El 10 li passa al Boia. Falta a favor del minorista amb el número 4, que li torna a passar el número 8. Busca el passe número 4, Toni Sala es troba sol, fa l'entrada, prova el xut i la té i se l'emporta. Gol del minorista per ficar aquest sisè gol. Sallent 4, minorista 6. Ja té el Sallent al Boia. Passa el Sallent al Boia. Ha buscat l'expulsió, la té, i expulsió número 5 del minorista, que la jugarà
Ah, no, penalti indicat, perdó, a favor del Sallent. Falta d'un dels jugadors del Minorissa. Segaran el penalti, el xutarà el número 3 del Sallent, preparat, l'àrbitre donant indicacions, separació dels jugadors pel reglament, si no, no es pot xutar. Xut del 3 i gol del Sallent, que es fica una mica ja més a prop d'aquesta diferència que ha aconseguit abans el Minorissa. Sallent 5, Minorissa 6, a les piscines de Sallent. Segueix el joc del Minorissa després d'aquest gol. Passi cap a Àlex Marín, que la té en possessió, busca el passe. El té el número 4, li roben la cartera sense falta. Bona recuperació del Sallent, que se'n va, sense cap jugador per davant, el contraatac. Però la recupera el número 3, Eloi Martínez. No se n'adonava el jugador del Sallent, que li venien per darrere i han pres la pilota. La té el número 4 ja, Raül Ruiz. Intentarà jugar cap al número 8, Lluís Pérez. Lluís Pérez prova el xut. Des de quasi mig del camp tenia millors opcions. I el porter l'aturada i la recupera el Sallent. El Sallent busca l'opció de passe. Juga de moment en la seva àrea. Creua el camp. Amb el número 4, l'extrem, busca, no se sap què busca, la torna amb el número 10, avança el número 10, la passa al Boia, falta, que l'ha trobat, xuta el número 5, no podia xutar, no estava en la zona indicada. I la recupera el Minorissa. La té Dani, li feia el passe per Raül Ruiz. I Raül li ha fet el passi per Toni i hi ha hagut falta a favor del Minorissa. Passi del número 5 a Àlex Marín cap al Boia, Eloi Martínez, i contrafalta i la recupera el Sallent. La juga el Sallent, ja la té el número 5, es troba a la part central del camp, la zona central del camp del Minorissa, la recupera sense falta. Molt netament el Minorissa. Se'n va per la banda sense cap obstacle. El número 4 avança ràpidament. Provarà el xut. Fa la vaselina i la recupera el Sallent perquè ha donat en el pal. Ja la té el Sallent, la juga el Sallent. La passa una altra vegada al número 5. Buscava la falta, la té. El número 5, la juga endarrere pel número 3, se li escapa la pilota, l'agafa, avança cap endavant, el número 3 cap al 8, ja falta, agafa el número 3, xuta amb confiança, però se'n va desviada cap a un costat de la porteria i no entra. La juga ja el Minorissa amb Dani Calvo a la porteria. Recordem que a la banqueta hi ha Julián Chirco, el suplent, que com vam veure en l'entrevista anterior del Minorissa TV, era un exjugador del Sallent i habitant de Sallent. I doncs té una relació especial i aquest partit serà important per ell, ja que és un derbi. La té el número 4, la centra cap a número 7, Xavier Pelegrí, després d'aquella falta que hi ha hagut, i gol del Minorissa. S'allunya el Minorissa del Sallent, ja en aquest tercer període, Minorissa 7, Sallent 5, i pot estar determinant com acabarà el resultat. Canvis a les dues bandes, el Minorissa i el Sallent, i ja s'inicia el joc que tindrà possessió pel Sallent. Després d'aquest gol, que ha vingut centrada des del lateral cap al número 7, Xavier Pelegrí. La té ja el Sallent amb el número 8, al extrem esquerre. La passa al Boia. Ui, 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 se li escapa als dos defensors. S'ha quedat sol. I la para Dani Calvo. I el rebot no hi ha pogut arribar el jugador del Sallent. Hi ha hagut contrafalta, la recupera el Minorissa. Se'n va amb el número 4, Raül Ruiz. S'intenta escapar d'un, ho fa.
però buscar la falta, intentar fer el xut. No hi ha hagut separació del número 10 i per això hi ha hagut l'expulsió d'aquest mateix i temps mort a favor del Minorissa. Recordem que Dani Calvo no és un jugador habitual i després d'aquesta parada s'ha convertit en un dels moments claus d'aquest partit. Aquesta aturada podria haver significat el gol número 6 del Sallent i retallar distàncies perquè els sallentins s'apropessin més als minoristes i aconseguir un empat més proper. Temps mort, xerrada tècnica, aprofiten per descansar els jugadors de cada equip. I s'inicia aquest joc, després de la indicació dels àrbitres, col·locació dels jugadors, seguirà amb el número 13, Dani Calvo, des del mig del camp. Ja la té en joc el Minorissa, la juga per la zona central, número 5, Àlex Marín. Àlex Marín fa un passe cap a ningú i la recupera el Sallent. Intercepció del número 3 del Sallent, que li ha passat el porter. Ara aquest passe llarg del número 7, que no ha vist el jugador del Sallent. L'afició demana falta, no s'ha vist res. Ha estat per sota l'aigua, no s'ha vist, els àrbitres no indiquen res. I possessió ja pel Minorissa. La juga amb el porter Dani Calvo, que relaxa el joc. Es col·loquen els jugadors amb el número 10, Toni. Amb el número 7, Xavier. Xavier agafa el passe a la boia. Raül busca la falta, no la troba. Diu l'àrbitre que no hi ha hagut res. I té la possessió ja el Sallent. En Raül Ruiz es queda endarrere de l'atac del Sallent. Un jugador menys té el Minorissa per defensar. La juga amb el 4, el Sallent, prova el xut. Parada de Dani Calvo. Contrafalta del Sallent i la recupera el Minorissa. Igual número 13. Que canvin el joc. Demanava també temps a Dani Calvo, ja que aquí no hi ha marcador digital i no es pot. Aquesta tercera part. Raül Ruiz amb el xut, que la clava a la zona esquerra d'aquesta porteria de Sallent. S'allunyen encara més del que estaven, 8-5, diferència de 2 gols. Sallent 5, Minorissa 8. El Sallent està patint defensivament ara aquest segon i tercer període. Han anat molt bé el primer període atacant i defensant. Recordem que no se'ls han ficat un gol en aquest primer període. Ja la té el Sallent jugant-la en el tercer període després d'aquest gol de Raül Ruiz des del xut de 2. La té el número 4. No podia xutar. S'ha equivocat el jugador de Sallent i ara el Minorissa li passa a Dani Calvo pel número 4, Raül Ruiz, i Raül Ruiz que la clava literalment entre la piscina i el trampolí i puja el gol al marcador. Com veiem, literalment ha clavat el gol i ha clavat aquesta ocasió que ha tingut, no l'ha desaprofitat, estava sol, anava un 2 contra 1. Ni gol del Minorissa. Se separen de 3. Sallent 5, Minorissa 9. Ja la té el Sallent. El Sallent la juga amb el número 11. El número 11 per l'extrem número 8. Brian intenta fer la pressió. Brian fa la falta. El número 8 per la zona central, número 11. El 11 pel 4. El 4 la torna a jugar pel 8. Li fot una mà Brian Vela i expulsió del número 2. Aquí queixes del públic perquè ha estat una acció molt desafortunada i que no feia falta, ja que els jugadors del Minorissa a favor del Sallent i temps mort demanat per Ángel Peirón. Yeah.
temps mort, aprofita per xerrar el Sallent i el Minorissa, donant indicacions tècniques a l'entrenador Ángel Peirón per optimitzar millor les seves opcions de gol i millorar defensivament el que queda de tercera part. Ja s'acaba aquest temps mort, la torna a tenir en possessió el Sallent i la jugarà amb el número 1. S'espera i ja pot arrencar el joc aquí a la piscina del Sallent, amb el número 4 jugant amb l'extrem, el número 4 la recupera, el número 8 la torna a jugar amb l'extrem, el número 11, el número 8. Hi ha una circulació de pilota ràpida, l'àrbitre para el joc, home de menys, expulsió del número 10, Toni Sala del Minorissa, home de menys, a favor del Sallent, home de menys, la passa per l'extrem, número 11, la torna a jugar pel 8, amenaçava el número 8 del Sallent, i xut i gol. Ha deixat descol·locada la defensa del Minorissa. L'equip sallentí per posar les coses com estava. Diferència de dos gols. Minorissa 6. Perdó, Sallent 6. Minorissa 9. Diferència de 3 gols, perdó. La té el Sallent jugant. Adrià Batanés, Adrià provarà el passe pel número 11, David Solenou, a l'extrem, com a extrem. No sap què fer David, està nerviós David, no sap què fer David. David xut, la toca un jugador del Sallent i la recuperarà l'equip sallentí. El número 1 del Sallent amb el 3 que l'ha jugat. Número 1, posició d'art. 7, 11, en què el resultat queda com a Sallent 6, Minorissa 9. Veiem que Toni Sala li acaben de pitar la tercera expulsió definitiva. Ja no podrà jugar més. Els homes d'Àngel Peirón es queden amb un home menys. I veurem a veure què farà per suplir aquesta baixa que li acaba de venir sobtadament després d'aquesta jugada d'home de menys en què Toni Sala ha estat expulsat. Recordem, tercera expulsió definitiva, no tornarà a jugar en tot el partit. Al final d'aquest tercer període s'iniciarà el quart en pocs instants. Ambient elevat aquí a la piscina de Sallent. Gran quantitat de nombre de persones a la piscina de Sallent. S'està a punt d'iniciar aquesta quarta part. Últimes indicacions de l'entrenadora del Sallent. I, com veiem, s'iniciaria aquest quart període. Últim període, el número 10 està definitivament expulsat. Discussió entre el número 10, Toni Sala, i la taula d'àrbitres, perquè diuen que hi ha hagut expulsió, que han dit que Toni Sala té 3 expulsions, Toni Sala i el delegat del Minorissa diuen que només en té 2. Dubtes aquí a la piscina del Sallent, revisió dels àrbitres, a la graella té 2. Dubtes arbitrals que no acaben en res. Recordem
Toni Sala al final no té 3 expulsions, n'en té 2. Com hem dit abans, Toni Sala no té 3 expulsions, n'en té 2. Abans els àrbitres han indicat que n'en tenia 3 i han tret la bandera vermella, però ara revisant l'acte del partit s'han adonat que només n'en té 2 Toni Sala i podrà seguir jugant aquest partit. Recordem, Sallent Minorissa B, tercera lliga catalana, s'està a punt d'iniciar aquest partit. Última revisió dels àrbitres a la taula, repassant les últimes comprovacions perquè no hi hagi cap altre error durant tot el partit. I dit això i revisat tot, està a punt d'arrencar la quarta part. Ho fa ara la quarta part, última part d'aquest partit, primera possessió pel Sallent. Sallent n'ha tingut 3 de guanyades i el Minorissa n'ha guanyat només una. Ja la té el Sallent. Ha jugat lateral, lateral pel número 9, forma d'arc, posició d'arc. Número 9, la passa pel número 7, que està sol, sense cap jugador a sobre. El número 9 fa el xut. I l'aturada de Dani Calvo amb el número 13, que evita aquest gol del Sallent. Contrafalta ara, no se sap per què, del Minorissa a favor del Sallent. L'àrbitre li diu al jugador que saqui cap endarrere, ja la té el porter i ja pot iniciar el joc. A l'1, falta del Raúl Ruiz. Saca ja el Sallent pel número 3. El 3 li passa al Boi, el número 5. Si li venen 3 jugadors a sobre. I li fa la falta, la tira endarrere pel número 8. El 8 la juga amb l'extrem. La vol jugar amb l'extrem. Al final no, li passa el Boia. Boia lluita, li venen 3 a sobre. No hi ha hagut falta. Després d'aquesta lluita no hi ha hagut cap falta. Hi han anat 3 jugadors a sobre, però no hi ha hagut cap falta, recordem. I expulsió del número 7 del Sallent. Ja la juga amb el número 7. A l'home que s'han confós, que es pensaven que tenien 3 i només n'en tenia 2 i ha pogut jugar aquest partit, ha pogut seguir jugant aquest partit aquí a Sallent, amb el número 4 i torna pel número 10 que juga de 3, Toni Sala el 3 pel número 7, Xavier Pelegrí ja pot sortir el jugador de Sallent i també pot sortir entre el número 3 i el jugador del Sallent, que definitivament no acaben res, la té el porter i torna a l'atac del Sallent. Els sallentins dominant ara amb aquesta possessió en aquest partit, recordem, 6-9 a favor del Minorissa a les piscines de Sallent. Busca la falta al 4, la troba. Li feia falta a Toni Sala, el número 10. Xut del número 8, en posició central. La toca Dani Calvo i l'enviarà a córner. Nou córner a favor dels... Si en aquesta ocasió pot fer mal al Minorissa, que s'empata 3 gols en el marcador de 6-9. Falta a favor del Sallent. Ja la juga el Sallent amb el número 5, el Boia. Expulsió del número 7 del Minorissa, home de menys, i aprofitarà el Sallent amb aquest número 3 d'extrem. S'estava sol, li han anat a sobre, però al final l'ha parat Dani Calvo i Dani Calvo demana calma, que no vagin tan a tope, que encara queda tota una part i han d'estalviar energia. Té el número 7 a l'extrem, Xavi Pagri, que no el troba, té davant David Solenó, que no es col·loca bé, ara sí, i fa el passe per Raúl Ruiz, per al joc, per Xavier Pelegrí, contrafalta a favor del Sallent. Ángel Perón, veiem com s'enfada per aquesta ocasió desaprofitada. Ja la té el Sallent, que la juga amb el número 9. La retorna al jugador anterior, número 8, el 4,3. Ja la juga, li fa el passe cap al 3, el Sallent. El 3 cap al 8, posició de 3-3. Contraatac.
per haver passat per sobre. I ara aquí hi ha hagut un enganxe entre aquest jugador del Sallent, el número 5 i el número 4, i la té ja el número 11, David Solenou. David Solenou pel número 7, Xavier Pelegrí, que està d'extrem. Xavier Pelegrí, camp el joc, diu que espera, la passa cap a Eloi Martínez, Eloi té la falta, Eloi la passa cap al Boia, Raúl Ruiz, contrafalta per haver posat cos. Els àrbitres ho han indicat així, ja la té el número 2, el 2 cap al lateral, número 8. Número 8, ja la té cap aquí. Número 8, contrafalta una altra vegada. Això és impressionant, senyores i senyors. No hi ha cap equip que pugui acabar cap jugada. I expulsió del número 8 del Sallent. Tercera i definitiva, si no s'equivoquen la taula, tercera i definitiva del jugador del Sallent, número 8. I com es pitava l'expulsió i la falta, passe de l'extrem cap a un jugador de minorista i el jugador de minorista la centrava i gol del número 7, Xavier Pelegrí, que s'allunyen, ara sí, de forma considerable en el marcador de diferència de 4 gols, Sallent 6, minorista 10. Aquesta quarta part, a veure si el minorista se'n pot emportar aquest partit a la Lliga de Tercera Catalana, que sumarien uns quants punts a la seva taula classificatòria i s'aproparien més als equips de dalt, ja que es troben ara a mitja taula i volen aspirar una mica més. Ja veiem aquí el xut del Sallent, fallat, que tocava el pal, ja la saca Dani Calvo. Ja la tira Dani Calvo, passa el número 4, Raúl Ruiz, que se'n va, la passa una altra vegada a la zona central, cap a Eloi Martínez, i Eloi Martínez que acaba sense cap problema davant del porter i fica l'11è gol pel minorista. Minorista 11, Sallent 6. Diferència de 5 gols aquí a la piscina del Sallent. Una diferència considerable ara sí ja, que pot deixar les coses definitivament tancades pel cronotació minorista i importància d'aquesta victòria tan important. La té el Sallent, la juga amb el Boia, número 5. Expulsió del número 11, David Solenou. Ja la té el Sallent, la vol jugar ràpid, la té el número 9 cap al 4, la torna cap al número 9, Paret una altra vegada cap al 4, el 4 cap a l'extrem número 10, el 10 la mou cap al número 4. Recordem que el número 11, tercera expulsió definitiva del jugador 11, David Solenou del minorista. I ara aquest passe de canvi de banda entre el número 2 i el número 11, i el número 10, perdó, que acaba amb gol després d'aquesta jugada d'home de menys que n'ha aprofitat el Sallent i retalla un gol de diferència a les piscines sallentines. Minorista 11, Sallent 7. Ara s'acaba minorista, amb falta a favor del minorista de Raúl Ruiz, que li diu l'àrbitre que saquin darrere, ho fa, una altra falta a favor del minorista de Toni Sala. Raúl Ruiz, li fan el pressing, falta, fa el passe Raúl cap al número 7, Xavier Pelegrí, que se'n vol anar i a lluita aquí a l'aigua. El número 7 cap al número 4, Raúl Ruiz, una altra vegada cap al número 7, li retorna i li diu l'àrbitre que el número 2 se'n vagi cap a la banda, el número 7. No ens ho podem creure, senyors i senyors, el número 7 estava sol després d'aquest passe del número 4, Raúl Ruiz, que li tornava a Xavier Pelegrí, estava completament sol davant del porter, no s'havia ni aixecat el porter i no ha aprofitat aquesta jugada al minorista, que li pot costar car ara amb l'atac del Sallent. Ja la juga amb l'extrem número 9, el pressing d'Àlex Marín a sobre, està a sobre del jugador número 9 i fa la falta. El 9 la tira endarrere cap al número 3, molt endarrere, avança el número 3. El número 3 li passa cap a l'extrem que intentava entrar, contrafalta a favor
del minorista i ja la té Dani Calvo, que busca, el desmarcament del número 7, el 7 cap al 6, un 3 contra 3, el té Ivan Ruiz, que acaba completament bé i la fica a dins de la porteria. Minorista 12, Sallent 7. Això sí que sí, es va allunyant cada vegada més. I pot marcar ja el resultat definitiu en què acabarà el partit. Ara hi ha hagut canvi a la porteria entre Julian Chirco i se'n va Dani Calvo, que ha jugat durant totes aquestes tres parts i una mica de la quarta. Ha fet un bon partit el jugador que fa el seu primer partit aquí amb l'Absolut B aquesta temporada, ja que l'any passat recordem, va jugar amb Gaspar Ventura la temporada anterior i era porter habitual, era també el número 13 porter habitual de Gaspar Ventura, i aquest any és entrenador de les categories de cadet i de juvenil. I ara veiem aquest gol després del canvi de porter del número 9 del Sallent, que li marcava el primer gol a Julian Chirco i reprèn el partit el Sallent. Ara hi ha hagut una contrafalta del minorista i ja la recupera el Sallent. Va jugar el Sallent, el número 1, cap al número 2, al lateral. El número 2 demana que es desmarqui algú, el 2 li passa cap al 4, hi ha falta. El número 4 cap al Boia, a veure si podrà fer alguna cosa. I fa alguna cosa, clar que sí que la fa, marca aquest 9è gol, aquí a les piscines de Sallent. Ara sí que han retallat distàncies molt ràpidament al Sallent i es col·loca minorista 12, Sallent 9. Aquests dos atacs del Sallent han estat, com hem pogut veure, profitosos i han aconseguit retallar bastantes distàncies al marcador. Ja la té el minorista. Va jugar amb el número 4, Raül Ruiz, que i ara pita l'àrbitre, que com que no hi ha hagut separació, expulsió del número 4 del Sallent. Ja la té el minorista, home de més. Hauríem d'aprofitar aquesta jugada. El número 4, Raül Ruiz, amb el número 7, Xavier Pelegrí. Dèiem, aquesta jugada del número 4 cap al número 7, Xavier Pelegrí, i no ha sabut aprofitar bé aquesta jugada tampoc. Quina pena, que podria haver, que es podrien haver allunyat una mica més d'aquesta diferència de gols. A gold corner, veiem la centrada del número 6, Ivan Ruiz, cap al centre, cap al número 3, Eloi Martínez, que ha rematat, francament desviat, cap a un dels laterals de la porteria. Ja la té el Sallent, ataca el Sallent, última part. Recordem, resultat de 9 a 12 a les piscines del Sallent. Ja la passa el Sallent cap al seu boi, el número 3. Número 9, perdó. Número 10...